Hola, benvinguts un altre cop a la nostra presentació. Som a Martí i Albert Nación i us farem una presentació sobre les estrelles. En aquesta presentació us explicarem Què és un estel, com es formen les estrelles, les fases de la vida d'una estrella, què són les estrelles de neutrons, com es manté un estel i els diferents tipus d'estels. Doncs comencem amb què és un estel. Doncs podríem definir un estel com a una concentració d'heli i hidrogen en forma de plasma. Tot i que fins i tot algunes de més gran tamany poden arribar a tenir un nucli de metalls pesants. perquè no sàpiga, el plasma és considerat el quart element de la matèria. Ara mateix és bastant desconegut, però sabem que els àtoms es troben majoritàriament ionitzats a altíssimes temperatures i que tenen molts electrons que no són de cap àtom i per tant és molt inestable. Doncs ara seguim amb la formació de les estrelles i llavors es formen a regions molt denses d'una nebulosa on l'hidrogen es comença a concentrar per la seva pròpia gravetat i gràcies a aquesta reacció la temperatura comença a augmentar i es forma una protoestrella. Una protoestrella podríem definir-la com una de les primeres fases en la formació d'una estrella. Llavors, quan la protoestrella arriba a una suficient temperatura, molt alta temperatura, els àtoms d'hidrogen es comencen a fusionar i a convertir-se en àtoms d'heli. Això genera diferents energies en forma de llum, diferents tipus de rajos i calor. Bé, hi ha estrelles de moltes mides, però hem aconseguit classificar-les de manera que identifiquem, si fa o no fa, com es comporten al llarg de la seva vida. Les estrelles que tenen una massa immensa, com que tenen tanta massa, tanta energia i estan sotmeses a moltes forces, són més inestables i per tant tenen reaccions més violentes. Una estrella, si fa o no fa la mida d'un sol nostre, al principi començaria a transformar els àtoms d'hidrogen, es fusionarien i formarien àtoms d'heli. Quan l'hidrogen es comencés a esgotar, l'heli que s'acumulés al nucli es fusionaria i començaria a crear àtoms de carboni. Quan els àtoms d'heli s'estessin acabant, l'estrella es començaria a expandir, refredar i brillar amb una llum més vermella i es convertiria en una cosa que anomenem gegant vermella. Quan ja gairebé no quedi heli, les capes superiors de l'estrella s'escaparan de la seva pròpia gravetat i s'expandiran en forma d'una nebulosa planetària, com veiem en aquesta imatge. El nucli restant d'aquest de l'estrella, que seria un 80% de la seva massa, brillaria amb una llum intensa blanca, el que anomenem nana blanca, i lentament s'aniria exhaurint el seu combustible fins que s'apagués i es convertís en una nana negra, que tot i així encara no està demostrat l'existència de cap nana negra, és només una teoria. En canvi, si parlem d'una estrella d'una massa d'uns 10 sols aproximadament, quan l'hidrogen comencés a exhaurir-se, s'expandiria en una supergegant, que seria semblant a una gegant vermella, però molt més gran. L'heli es fusionaria i formaria metalls pesats en el nucli. I quan l'estrella es trobés en els últims moments de la seva vida, el nucli es col·lapsaria i explotaria en forma d'una supernova, on s'alliberarien enormes quantitats d'energia que arrasarien tot el que hi hagués possibles. Si el nucli restant de l'estrella té una massa d'entre 1 i 3 sols, s'agruparia en forma d'una estrella de neutrons. Però si té una massa superior a 3 sols, formaria un forat negre. Quan una supernova explota i no queda prou massa al nucli com per formar un forat negre, els neutrons s'agrupen i formen una massa hiperpesada anomenada
tenen masses enormes concentrades en cossos molt petits. Per exemple, una estrella de neutrons d'una massa d'unes 500.000 terres podria tenir la mida d'un barri de Barcelona. Les estrelles de neutrons al llarg del temps van col·lapsant sobre elles mateixes i al final acaben tenint tanta massa concentrada en tan poc espai que formen un fragment. Si una estrella de neutrons comencés a girar molt ràpidament, aproximadament a unes 750 rotacions per segon, es crearia un efecte anomenat efecte far, que és que es projecten dos rajos de llum i radiació als dos costats de l'estrella, formant el que s'anomena un pulsar. Els pulsars, deguts a l'enorme gravetat que tenen i la gran velocitat que tenen de rotació, tenen un camp electromagnètic al seu voltant que agafen els àtoms que tenen a prop i els disparen ben lluny. Aquí tenim una representació del que seria el moviment d'un pulsar. Abans diguem així, amb l'efecte far, moment cert. I aquí tenim un vídeo que és una simulació de què passaria si una estrella de neutrons, o un pulsar, en aquest cas, s'apropés a un planeta si fa de la mida de Júpiter. Aquí, en lloc que es creuria, en lloc de xocar els àtoms, degut al camp electromagnètic que té, d'expulsar la llum. Aquí veiem com una estrella de neutrons d'uns 15 quilòmetres de diàmetre ha fet desaparèixer un planeta de la mida de Júpiter en qüestió de segons. Ara seguint amb la pregunta de com es manté un estel. És una pregunta que no ens havíem formulat fins que vam saber la resposta i vam decidir incluir-la perquè és una dada interessant i bastant important també. Llavors, com es manté un estel? Doncs gràcies a la fusió nuclear en forma de pressió, això fa que lluiti la gravetat. La fusió nuclear, com havíem dit abans, era la fusió nuclear de l'hidrogen a convertir-se en àtoms d'heli. Llavors, aquestes partícules es mouen molt ràpidament cap enfora i això fa que genera la fusió nuclear, genera la pressió, que lluita contra la gravetat, resisteix la gravetat i evita que l'estel es comprimeixi. Llavors, la fusió nuclear i la gravetat tenen la pressió, la fusió nuclear i la gravetat tenen una força bastant igualada, el qual evita que es comprimeixi i manté l'estel en un cert equilibri. Aquí podem veure en un esquema bastant simple com en fletxetes indica la pressió de la fusió nuclear i la pressió de la gravetat com a equilibri. Ara us explicarem una miqueta els diferents tipus d'estels que estan classificats per la calor. Comencem amb el tipus O, o espectral, que són els estels més rars, els menys comuns, que tenen temperatures al voltant de 28.000 i 50.000 Kelvin i un exemple és zeta Bovis, com podem veure aquí. Llavors, seguim amb el tipus D, que són els estels d'una temperatura una mica menor, que poden arribar a unes 9.600 graus Kelvin i fins i tot a uns 28.000 graus Kelvin. La seva llum, com podem veure en aquesta representació, és una llum blava blanc tirant a blavós i un exemple de l'estel podríem dir que és aquesta Rigel. El tipus A tenen unes temperatures d'entre 7.100 i 9.600 Kelvin i brillen amb una intensa llum blanca. Les nanes blanques, de fet, entrarien al tipus A d'estrelles. Com podem veure aquí, tenim Sirius A, que és un exemple d'un
una estrella de tipus A i aquest costat Sirius B. I amb el tipus F, que un exemple podria ser aquesta, Canopus, i com podem veure, la seva llum és, podríem dir que és un tipus blanc, tirant a groc pàl·lid en algunes, i la seva temperatura pot oscil·lar entre els 5.700 graus Kelvin i els 7.600. El tipus G d'estrelles té unes temperatures entre 4.600 i 5.700 Kelvin, brillen amb una llum més groga taronjosa i un exemple seria el nostre propi Sol, que és un tipus G. Seguidament amb el tipus K, que pot oscil·lar entre unes 3.200 graus Kelvin i uns 4.600. Com podem veure, la seva llum és un groc taronja i un exemple podria ser aquesta Arcturus. I l'últim tipus és el tipus M, són les estrelles més fredes, però també les més comunes. Més del 90% de les estrelles de l'univers conegut són del tipus M i tenen temperatures d'entre 1.700 i 3.200 Kelvin. Com podeu veure, la mida i el tipus en aquesta classificació no tenen res a veure, perquè podem veure aquí l'estrella DG CV-N comparada amb el Sol i DY Canis Majoris, que és l'estrella més gran coneguda. Totes dues són del mateix tipus d'estrelles, però tenen una mida molt diferent. Llavors, unes quantes similars estrelles diferents per al tamany, perquè cada tipus d'estrelles tenim diferents. Bé, Aquí ens veuríem amb l'aproximació, però ara us farem un vídeo on podem veure millor els diferents tipus d'estels. Aquí teníem el tipus O, aquí el tipus A, aquí el tipus F, aquí el tipus G, El tipus K. i el tipus M. Aquest vídeo l'hem mostrat per veure una millor representació de les seves llums, però ja, com heu vist, estan cadascuna amb diferents tamanys, però això no ho hem de fer cas, ja que la mida no és la seva classificació. Bé, aquí acaba la nostra presentació. Si algú